Ja no penso en què serà de mi, tot el dia escoltant les seves queixes. Que em deixin en pau sembla impossible. No és impossible. Tu saps molt bé que t'han de respectar, però per això has de ser ben valenta. Recorda bé el que ara et diré, sempre has de tenir present el respecte. Què et sembla si tu em respectes? Què et sembla si sóc valenta? És que això és el que et fa falta, mai et pares a pensar com es sentiran la resta. Et van dient tots pel carrer que no serveixes per fer res. Doncs ara para't a pensar, mai no ho hauràs pensat, què farem sense respecte? Que el respecte és el primer. Has de ser capaç de respectar els altres, ser acostumats a aguantar que tens el mateix dret que els altres. És que el respecte és el primer. Saber lliure de ser el que penses i ara crides ben sort. Que el respecte és el primer, si el respecte és el primer. El que esteu pensant és el moment de sentir-se culpable. És com si haguéssiu trencat una barrera que ja no s'arregla. Què et sembla si els perdones? Així tot fàcil s'arregla. Un consell que vull donar-te, un consell de fer coses bones, més que pensar en les dolentes. Has de sentir-te prou valenta, has de posar tota la força. És que això és el que et fa falta, que el deixo ser com vull, que falta tant el respecte. És que el respecte és el primer. Has de respectar els altres, ser acostumats